Portugal é um país, creio que o molde de vós já conheceu Portugal. Eu vivo para vacanças ou para visitas da feira, pode ser. Pero Portugal é um país que, a nível político, económico e social, é estável. É um país que muito seguro e é um país da gente muito amável. Portanto, eu creio que aqui terei todas as condições para fazer uma boa jornada, para estar aqui trabalhando e estudando. E, depois, também explicar-vos que esta delegação, como representação da Catalunha aqui a Portugal, é também casa vostra. Portanto, estou convidados a vir, a visitar-nos. Fem muitas atividades que ao Gerard e ao David, que são os nossos técnicos, ao David é o técnico de relações institucionais e ao Gerard, que está fazendo aqui de moderador, é o nosso técnico de comunicação, já os explicará del que fem, però fem moltes activitats e esteu convidats a venir. Llavors, sense més dilacions, us deixo amb els tècnics de la delegació, que us presentaran les principals informacions del país que poden ser del vostre interès, sobretot en la vostra arribada. Per tant, moltes gràcies, molt benvingudes i molt benvinguts a Portugal i bona sessió. Gràcies. D'acord. Ara, a continuació, tindrem unes paraules de la directora general de la Catalunya Exterior, Laura Costa, si us plau. Hola, bon dia a tothom. Em sentiu bé, eh? Bé, estem molt contents d'aquest acte i d'aquesta petita trobada perquè és un públic que habitualment no hi tractem tant, amb gent jove, la majoria de vosaltres, i amb gent sobretot amb els ulls molt oberts i amb moltes ganes. Per tant, és un plaer avui ser aquí amb vosaltres. Abans de res, posar-nos a la nostra disposició, a la vostra disposició. Jo sóc la Laura Costa, com s'ha avançat, directora general de la Catalunya Exterior. És una direcció general que es va crear encara no fa un any, quasi bé, però encara no. I era un dèficit, jo crec, important i greu que tenia aquest govern i que està doncs, en procés de solventar-se. És un dèficit important perquè que els catalans tenim 1,5 milió de persones fora. Les xifres són una mica difícils de saber amb exactitud, però el que sabem seguríssim és que ja la segona ciutat de Catalunya està a l'exterior. I, per tant, amb la idea de donar servei a tota aquesta diàspora, doncs es va crear la Direcció General ara encara no fa un any, com us deia. Vosaltres potser encara no sou catalans a l'exterior, però molts de vosaltres ho sereu, encara que sigui per un petit espai de temps i algun segur que acabarà sent per un espai més llarg de temps. Per això és el motiu pel qual la delegació, en aquest cas de Portugal, doncs, em convida a ser-hi i perquè us pugui dir que estem també a la vostra disposició. Fa just un mes, el Dia de la Catalunya Exterior, que és el dia 24 d'abril, aquest any va ser, vam posar en marxa un catàleg de serveis, un portal de serveis per a la Catalunya Exterior específicament. Ara probablement hi haurà pocs serveis que us cridin a vosaltres, però segur que algun, com ara l'IDCAT mòbil, us pot ser molt útil. Alguns ja el tindreu perquè és una eina que pots utilitzar des de l'interior i serveix i funciona molt bé per poder operar amb totes les administracions catalanes de manera virtual. I alguns altres potser fins que no feu una estada més llarga no, de moment no us interpel·laran. Però en tot cas, sapigueu que existeix. Jo sí, en un minutet de res aniria a compartir la meva pantalla, a veure si ho fem bé. L'esteu veient? Sí, es veu correctament, Laura. Perfecte. Doncs aquí veieu, aquesta és la pàgina de la Catalunya Exterior. I aquí veureu de seguida els serveis a la ciutadania, entre d'altres coses, que probablement en algun moment us poden servir. Però aquest de serveis segur. I aquí ho teniu determinat per àmbits i també per públics. I en el cas doncs, del que us deia, de l'IDCAT mòbil, el trobareu aquí. Cercador d'aplicacions, consultes... Bueno, veig que ja n'hi ha molts. Bueno, veureu, aquí és que n'hi ha una quarantena ja de serveis i es tracta, doncs, això, de poder donar-hi un tomb i veure si quins són els que us farien falta ara en aquesta primera etapa que pugueu estar fora. Ja
molts temes culturals, temes d'empresa, temes de llengua, temes d'estudis per homologació, salut, etc, etc. Res, era només una petita píndola perquè com a mínim sapigueu on trobar-ho. Stop Share, a veure si me'n surto. Ara em torneu a veure, ja no veieu la pàgina, oi? Doncs només això, perquè sapigueu que està a la pàgina web d'Exteriors, que si poseu Catalunya Exterior doncs trobareu això i moltes altres coses relacionades amb la Catalunya Exterior, però que entenc que fins que no feu una estada més llarga doncs no seran del vostre interès. Un últim apunt, en cas de que tingueu una mica d'energia i ganes de trobar-vos més amb altres catalans que potser ja fa temps que estan allà i que us podrien ser d'ajuda per temes logístics o per temes més d'altre caire, sapigueu doncs, que hi ha un petit casal a Lisboa i que requereix molt de la vostra energia, de tenir energia bona, nova, que segur que els hi vindria molt bé. Per tant, si us vingués de gust contribuir en aquest casal català que tenim a Lisboa o us vingués de gust crear-ne algun altre en alguna altra ciutat de Portugal, no dubteu, si us plau, de posar-vos en contacte amb nosaltres i us donarem un cop de mà perquè puguem crear una mica d'associacionisme català a l'exterior, que com bé sabeu és un puntal en el nostre país, el tercer sector, i també ho és en el nostre país a l'exterior. Que tingueu una molt bona estada i sobretot quedeu-vos amb les nostres dades per tot el que us pugui convenir. Doncs moltes gràcies a la directora general, Laura Costa. Ara començarem ja estrictament amb la sessió. Ara donaré la paraula al tècnic David Duarte, que és el tècnic aquí de la delegació, que us explicarà una mica les funcions de la delegació, una mica una breu presentació i les activitats que fem des de la delegació del govern. Bon dia a tots i totes. Soc el David Duarte, tècnic de relacions institucionals de la delegació del Govern de Catalunya a Portugal. Començo per desitjar-vos una molt bona futura estada a Portugal i espero que aquesta sessió us ajudi a una bona integració. Hem preparat una petita presentació dividida en dos moments. En primer lloc, us presentaré la delegació i les activitats que fem, i a continuació el Gerard presentarà el país i parlarà d'alguns tòpics, temes que poden interessar-vos, com ara l'habitatge i altres temes. Aquí podeu veure un breu resum de les competències de la delegació, que consisteixen en les relacions bilaterals entre Catalunya i l'Estat portuguès i les seves regions autònomes, Madeira i Açores, un servei d'atenció ciutadana, com ara aquesta sessió, suport en situacions d'urgència durant el confinament, per exemple, vam ser sol·licitats per catalans en situacions molt difícils, cooperació amb institucions i actors catalans dels diversos sectors i, finalment, promoció de Catalunya en àmbit econòmic, cultural i social. Pel que fa a aquests dos últims punts, és una prioritat per la delegació a Portugal que aquesta promoció de Catalunya sigui en relació amb Portugal, precisament perquè l'objectiu és la creació de ponts, relacions entre els dos pobles. Per exemple, vam organitzar un seminari l'octubre passat sobre la representació, l'imatge de Catalunya en la premsa portuguesa. Vam organitzar aquest seminari en col·laboració amb l'Escola Superior de Comunicació Social de Lisboa i vam participar als periodistes dels principals mitjans de comunicació portuguesos i també investigadors de la Universitat Pompeu Fabra. També organitzem les celebracions de la Diada Nacional, aquí la celebració 2020,
a la Creu Roja Portuguesa. Un altre exemple de reforç de les relacions en Portugal i Catalunya és el sector cultural, en particular amb les celebracions del Sant Jordi. L'any passat no vam poder organitzar un acte presencial, però vam tenir una activitat online molt intensa amb la lectura de poemes catalans a càrrec dels alumnes de català de la Universitat de Lisboa, però també a càrrec de Salvador Sobral, el guanyador del Festival d'Eurovisió. Aquest any hem associat les celebracions del Sant Jordi amb el centenari del naixement de José Saramago, el Premi Nobel de la Literatura Portuguès. Aquest acte va comptar amb la col·laboració de diverses institucions catalanes i portugueses, com ara el Consorci de Biblioteques de Barcelona, la Xarxa de Biblioteques de Lisboa, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Fundació José Saramago. À dreta podeu veure un article que va ser publicat a La Vanguardia sobre precisament el Sant Jordi de Lisboa que vam organitzar en abril. Un altre exemple és el ciclo de memòria històrica que vam organitzar el març de 2022 sobre l'impacte de la Guerra Civil Espanyola a Portugal. L'hem organitzat al Museu Aljub, Resistència i Llibertat, un espai amb un pes molt fort i simbòlic, perquè es tracta d'una antiga presó del règim dictatorial portuguès. Aquest acte va comptar amb la presència del delegat, de la consellera de Justícia, però també del director general de Memòria Democràtica. Tenim altres exemples, però no vull prendre massa temps amb aquesta fotografia de les nostres activitats. Vull només informar-vos d'un acte molt important que tindrà lloc aquest any a Portugal. L'ADIFOC, Associació per a la Difusió del Folclore, organitza cada any la PLEC Internacional en una ciutat internacional. La PLEC és una exhibició de la cultura tradicional catalana, del folclore català, on actuen dezenes de grups de folclore i centenes de persones. La delegació, en col·laboració amb la DIFOC, ha aconseguit que la ciutat que organitzarà l'edició 2022 de la PLEC Internacional sigui Elvas, una petita ciutat de l'interior portuguès, a prop de Badajoz, una ciutat medieval molt, molt maca. L'edició tindrà lloc el 26, 27 i 28 d'agost, i si ja sereu a Portugal i us agrada els castellets i menjar bé, visiteu Elvas. Ara passo la paraula al Gerard, que us informarà d'alguns temes que us interessen. Moltes gràcies, David, per aquesta breu presentació de la delegació, de les funcions que tenim aquí com a delegació i una mica les activitats que hem fet i que, com heu vist en el cas de la PLEC, estem promovent des de la delegació i que ja tindran lloc aquest agost. Passem ara a la part més d'informacions sobre el país. Comentarem una mica aquelles informacions sobre tota la vostra arribada que us poden interessar. Després, al final, teniu el xat que ens podeu fer arribar alguna pregunta, tot i que crec que ja amb les informacions que us presentarem, que totes estan a la nostra pàgina web, com us passarem els links de la nostra pàgina web i totes les nostres xarxes socials, podreu veure allí que està tota la informació. En aquest sentit, parlem primer, per estricta actualitat, del tema de normativa Covid-19. Per entrar al país, actualment el que es necessita per entrar aquí a Portugal és senzillament el certificat Covid-19, que és el certificat digital que acredita que teniu la vacunació o bé la recuperació.
Després hi ha uns requisits de vacunació. Quins són els requisits de vacunació que es demanen al certificat? La vacunació primària, si teniu la vacunació primària, el certificat dura fins als 270 dies, dels 14 dies després de la inoculació fins als 270 dies després. A partir d'aquella data heu de tenir la dosi de reforç perquè el certificat de vacunació sigui vàlid. En el cas que tingueu la dosi de reforç, com s'indica aquí a la presentació, no té data de validesa, per tant, podeu estar tranquils, simplement amb el certificat ja entreu. Simplement teniu en compte això, que si no teniu la dosi de reforç i ha passat 270 dies, es recomana que la tingueu. En tot cas, si no teniu el certificat de vacunació o recuperació, hauríeu de fer un test. Hauríeu de fer un test PCR, un test d'antígens. Tota aquesta informació està aquí al link que us he posat, el link de la delegació del Govern de Portugal. Després aquesta presentació la tindreu també al mateix web i podreu consultar-ho tot. I com veieu aquí està indicat aquí encerclat en verd, aquest document que tenim a la portada de la pàgina web on s'explica tot el tema de restriccions de Covid-19. Això pel que fa a l'entrada al país. Pel que fa, us comentem una mica actualment les restriccions que hi ha actualment al país, esperem que al setembre estigui igual o millor, l'única restricció que hi ha actualment és l'ús obligatori de mascareta al transport públic, als hospitals i als centres de salut i a les residències per a la gent gran. Passem ara a temes més del dia a dia i sobretot quan arribeu. Tema d'atenció sanitària. En el vostre cas, com que sou estudiants, teniu la targeta sanitària europea. Aquí teniu el link on hi ha tota la informació de la Seguretat Social i es pot sol·licitar també online. Aquí teniu tota la informació sobre com s'ha de sol·licitar. La targeta sanitària europea té una validesa de 2 anys, per tant, en principi, heu de mirar si en el cas que la tingueu, certificar-vos de la validesa, que us cobreix el vostre període Erasmus, o sol·licitar-lo de nou. En el cas que algú de vosaltres treballés, suposo que no és el cas, però en el cas hipotètic que algú també treballés al país, tingués algun contracte al país, en aquest cas ja heu de tramitar l'assegurança sanitària pública nacional, que això al website de la delegació també trobareu tota la informació ben detallada. Pel que fa a habitatge i residència, sí. Pel que fa al tema residència, al ser un país de la Unió Europea, no necessiteu cap, fins als 3 mesos, no necessiteu cap tipus de certificat ni comprovatiu de residència. Sí que és veritat que quan passen 3 mesos, i això també ho veureu a la pàgina web de la delegació, es recomana fer el certificat europeu de residència, que seria el vostre cas perquè estareu més de 3 mesos. Això és un certificat molt senzill que es tramita a la Càmera Municipal, que és l'Ajuntament. O sigui, a la ciutat on estigueu heu d'anar a l'Ajuntament presencialment i demanar cita, o podeu trucar abans, i demanar cita per fer el certificat europeu de residència. Això és molt fàcil, només necessita el vostre DNI, el vostre document d'identitat, i indicar l'adreça on residiu. És simplement indicar, no s'ha de presentar cap document ni res. Això teniu tota la informació, insisteixo, a la pàgina web de la delegació. No és ben bé obligatori, però sí que convé, si heu d'estar 3 mesos, fer el certificat europeu de residència, perquè aquest certificat a vegades pot servir per acreditar la vostra residència en el cas de que volguéssiu obrir un compte bancari, per exemple, és necessari. Sempre és un document que acreditarà que teniu la residència a Portugal, va? Residència temporal. Això us comento perquè jo no ho he comentat al principi, fa 10 anys vaig ser Erasmus aquí a Portugal també, per tant, sé que aquest certificat pot obrir, és útil en el cas de que hagueu d'obrir un compte bancari. Sempre que us demani un comprovant de la vostra residència, això convé i a la vegada serà útil per això. A la pàgina web de la delegació també trobareu enllaços per a la recerca de lloguer per a estudiants. Hi ha des de portals d'immobiliàries que tenen també anuncis de gent que busca un company de pis. També hi ha a Facebook, si busqueu, hi ha diversos grups, si busqueu Erasmus, hi ha diversos grups també de gent que busca un company de pis, d'ofertes de lloguers de pis. En aquest sentit, al web de la delegació també trobareu diversos enllaços. Pel que fa al transport públic, us hem fet aquí un 5 cèntims de les principals ciutats, de Lisboa i Porto, que són també les que tenen més transport públic, tenen metro, xarxa d'autobuses i tot. En el cas de Coimbra i Braga, que sé que molts també esteu en aquestes ciutats, és qüestió de buscar-ho, totes tenen la informació. Pel que fa a Lisboa, aquí us hem posat el link.
comentar-vos que aquí bueno, hi ha un abonament mensual i té una tarifa per als menors de 23 anys, que serveix per als estudiants, que seran uns 22,5 euros al mes, i això es tramita a unes estacions de metro concretes, que després també podeu trobar en aquest link. Us he posat aquí, en aquest cas, les més cèntriques, que és Marquès de Pombal, Rossiu, Caixa Sodré, Campo Grande, que és on es pot tramitar aquest abonament. En el cas de Porto també us hem posat el link. Després comentar que a nivell, bueno, el país està connectat a nivell ferroviari entre les principals ciutats, Lisboa, Porto, Coimbra i Braga, també està connectat. En el cas que volguéssiu conèixer el país, que sempre és un tema que interessa molt als Erasmus també, doncs teniu connexions ferroviàries. I a part també comentar que hi ha associacions d'Erasmus, una és l'ESN, que solen organitzar sortides, això ja us donaran informació a les universitats quan arribeu. És l'ESN, que és una organització internacional que està establerta europea, que està establerta als diferents països on es fa Erasmus, i ells organitzen moltes sortides per conèixer el país. Això tindreu tota la informació a les universitats que arribeu. Pel que fa al tema de la llengua portuguesa, també per aprendre portuguès, que és molt fàcil també per als catalans aprendre portuguès. Per tant, jo en el seu moment, quan vaig ser Erasmus, vaig aprofitar l'estada per aprendre portuguès, per tant, us animo també a que us animeu i aprofiteu l'estada per aprendre l'idioma, que en el cas de nosaltres catalans, al tenir el català, el castellà, i si algú més potser té alguna llengua, coneix alguna llengua romànica més, és realment fàcil. I les universitats d'acollida veureu que solen oferir cursos de portuguès per als estudiants Erasmus. A més, també a la pàgina web de la delegació, després us ho indicaré, teniu un llistat de centres d'ensenyament de la web de l'Institut Camoix, que l'Institut Camoix és el Ramon Llull portuguès, qui s'encarrega doncs, de difondre la cultura i llengua portugueses i també donar certificats, en el cas que algú trobarà la informació, també tot allí, en el cas que algú passat doncs, un temps vulgui certificar el seu nivell de portuguès, pot mirar aquests certificats per bueno, quan torni a Catalunya, doncs, tenir un certificat que acrediti els coneixements de l'idioma. Pel que fa a la comunitat catalana a Portugal, com ha comentat el delegat i també la directora general, aquí a la comunitat catalana a Portugal tenim un casal català de Lisboa, sabem que també hi ha catalans a Porto, a Braga, hi ha catalans a tot arreu, però un casal oficial és el casal català de Lisboa. Si busqueu al Facebook, aquí veieu un screenshot que us hem posat, si busqueu el Facebook Casal Català de Lisboa trobareu la seva pàgina i podeu contactar amb ells, ens fan activitats doncs, de caire social, per aplegar-se quan és Sant Joan, quan és dates així destacades del calendari català, festives, doncs, s'uneixen per fer algun acte i sempre va bé en el cas de que vulgueu contactar. També bueno, deixem, en el cas que volguéssiu, tal com ha comentat la directora general, en el cas que algú s'animés a crear un casal català en una altra ciutat, doncs endavant, clar que sí, sempre és important tenir una comunitat catalana important aquí a Portugal. Passant una mica, tota la informació és aquesta, com us he comentat, per a més informació teniu el web de la delegació, que us podeu apuntar, és aquest el web de la delegació del govern a Portugal, i aquí us encerclo, veieu aquí quan entreu a la portada, teniu el manual de benvinguda. En aquest manual de benvinguda està tota aquesta informació que hem comentat aquí breument en aquesta presentació detallada. Tot el tema d'habitatge, atenció sanitària, tots aquests temes que hem comentat estan aquí i, a més, al marge dret, com veureu, teniu el tema de les restriccions de Covid que hem comentat, que és simplement el tema del certificat de vacunació. També teniu aquí, us hem compartit les xarxes socials on estem presents perquè pugueu anar seguint tota l'activitat que fem a la delegació. I com, a més, si teniu, simplement insistir, com ha comentat el delegat, que estem, això és casa vostra també, aquí som la representació de Catalunya aquí a Portugal i qualsevol dubte que tingueu, teniu els nostres contactes a la pàgina web, teniu l'Instagram, podeu contactar per qualsevol de les vies i us respondrem qualsevol dubte que us pugui sorgir abans d'arribar i quan estigueu aquí sobretot i també si voleu venir a visitar aquí la seu de la delegació. Això és el vostre espai també i esperem trobar-vos també en les diverses activitats que veureu a les xarxes socials que anem promovent, com sigui la Diada, sigui Sant Jordi i sigui altres activitats que fem, per descomptat, us esperem a tots i segurament ens veurem presencialment. Si teniu ara algun dubte concret que us puguem respondre, teniu el xat
per indicar qualsevol pregunta que se us hagi, que se us que tingueu. Si no, ho deixem aquí. Recordar, doncs, això, que a la pàgina web, estic sent una mica pesat, però a la pàgina web de la delegació teniu tota aquesta informació detallada i qualsevol dubte que tingueu, teniu qualsevol dels contactes per fer-nos arribar els vostres dubtes. D'acord? Doncs, si no hi ha cap pregunta ara mateix aquí, donar-vos la benvinguda a Portugal i aprofiteu molt l'estada i us esperem aquí a la delegació del govern per qualsevol dubte que tingueu. Aquesta és casa vostra. Bon dia.